el director de serveis. Bon dia, honorable consellera, president del Consell Comarcal, director de l'Escola d'Administració Pública, director dels serveis territorials del Departament, regidors, família de Jaume Carné, alcaldes i regidors de la comarca i amics, altres persones que ens heu volgut acompanyar, sigueu tots benvinguts a aquest acte. Agraïm a la Generalitat en el seu moment per haver acordat la commemoració d'aquest 150 aniversari del naixement de Jaume Carné Romeu, un històric del republicanisme catalanista nascut al Vendrell i que també va ser ministre de Finances a la Segona República. Li volem agrair a la Generalitat, diguem, aquesta commemoració, i si m'ho deixen, especialment en un dia complicat, també presideixo personalment a la consellera, perquè entenem les raons d'un moment complex que a alguns ens ha fet tema que això no es pogués fer avui. Però bé, finalment tot va segons el previst i per tant, doncs, també gràcies per aquest esforç. En les meves unes paraules, diguem, per emmarcar per una banda el fet del Jaume Carné vendrellenc i per una altra banda la seva estada al Ministeri de Finances. Jaume Carné neix al Vendrell el 22 de febrer del 1867 a una casa de la plaça de les Garrofes, més exactament més del carrer de les Garrofes que de la plaça, ja, i que després tots plegats podem anar, els que ens vulgueu acompanyar, deixar-hi una placa de record. Un dels seus biògrafs, Josep Maria Poblet, recordant el Vendrell d'aquella època, escrivia: en aquell Vendrell hi havia cases pairals i també bons propietaris i homes de carrera. D'aquest darrer grup, un d'ells era el pare de Jaume Carné, provinent de la província de Manresa, que exercia de manescal al Vendrell. Manescal era el veterinari. Les veritables arrels ancestrals vendrellenques de Carné provenien de la part, més de la part de la mare, que era de Cal Lleó, una casa també coneguda com a Cal Badejo. El Vendrell era aleshores una vila agrícola i quieta, diu el Poblet. Una de les forces vives era en aquell moment el gremi de boters. Carné, quan parlava de la classe treballadora en el pròleg del llibre Pensant en la vila, de Josep Aixalà, de l'any 29, diu: els boters eren els amos del poble. En aquell temps del bròquil i la reforma i de botigues de boter n'hi havia una a cada casa en alguns barris de la vila. Era també un poble d'americanos. Després ho toca una mica i diu: la nostra comarca era una terra d'americanos. Jo crec que és més correcte parlar de la comarca que pròpiament del Vendrell, que en teníem algun d'americano, en teníem algun, però n'hi havia més en l'entorn de la comarca. En Carné va estudiar a la plaça dels Alls, que avui la coneixem com la plaça del Centre. El seu mestre va ser era una escola pública, el senyor Calafell, que, pel que expliquen, era una persona tan prima i tan seca que, d'una forma més o menys irreverent, els alumnes li deien l'animeta seca. Cal dir que és la mateixa escola en la que va estudiar Pau Casals. Carné es casa amb una vendrellenca. Maria, a mi m'han dit sempre Galofre. És Galofre, no? Perquè tot i que alguns biògrafs parlen de Galofré, jo crec que és Galofre, almenys a mi sempre... No, absolutament segur. Bé, si aquí hi ha qui ho notifica, no seré pas jo que ho notifiqui. I té quatre fills: Joan, Jaume, Josep i Maria. El Jaume Carné és coetani d'alguns vendrellencs, diguem, coneguts dintre del nostre entorn, de la història vendrellenca. Per exemple, ell parla de l'Aixalà, i quan parla de l'Aixalà diu: Aixalà anava amb les colles del carrer Nou i de les Quatre Fonts,
és el que avui nosaltres coneixeríem com el barri del Serrallo. I ell, el Carné, era, per haver nascut a les Garrofes, era més de la Plaça Nova. Per tant, aquesta història dels barris ja en aquell moment ja tenia el seu sentit. Un altre que parla d'en Carné, també un altre il·lustre vendrellenc, és en Jaume Ramon i Vidales. En Jaume Ramon i Vidales qualifica en Jaume Carné com el perfecte vendrellenc en els seus escrits. I Jaume Ramon i Vidales és una persona, diguem, d'un nivell de difusió cultural a casa nostra important. En Carné té una molt bona relació amb el sindicat del Vendrell, la cooperativa agrícola. Aquí el Vendrell el coneixem com el sindicat. I de fet, l'any 1908, ell diu: comencem aquest any un celler comunal, i uns quants, els que vulguin i tinguin fe en la cosa, que hi portin en la part de la seva barema. Elaborem un vi amb la barema de tots els millors, en les millors condicions que ens sigui possibles. Venem-lo i el preu no el repartim tot, que en quedi una part com a capital social, del que demà haurà ser representat per l'edifici o bodega comunal. Els cups, quines i altres coses que en seran capital social quan el sindicat no podrà tindre la força benefactora del país, en profit del país. És una mica l'arrel de la cooperativa, és una mica l'arrel, a més del cooperativisme que genera en aquells començaments del segle XX. I la darrera referència, perquè tampoc es tracta aquí de fer una biografia, que després ja en parlarà algú, que es farà una nova biografia, la darrera referència segurament és la de Sant Salvador, no? Jaume Carné tenia una casa a Sant Salvador, prop de la que va tindre en Guimerà, i és degut a l'iniciativa dels dos, de Guimerà i de Jaume Carné, que es fa la iniciativa de fer-hi arribar l'aigua potable a Sant Salvador, que no hi devia arribar. L'any 1907 es va inaugurar la primera font a Sant Salvador que portava l'arribada d'aigua. Dels aspectes de Carné polític i ministre, jo crec que són prou coneguts i en tot cas també repeteixo, ja es farà un anàlisi més exhaustiu. Només recordar, però que fa referència al Vendrell, que ell participa activament en l'Organització de Solidaritat Catalana, és en aquest context de Solidaritat Catalana que és escollit diputat pel Vendrell, i després participa en la fundació de la Unió Federal Nacionalista i que substitueix el Centre Català. Fa un primer intent, per dir-ho així, d'arribar a la política espanyola a l'any 1914, però no li surt bé. En aquell moment, diguem, la coalició electoral en la que participa, amb els republicans, no assoleix bons resultats. I tot i que continua sent diputat pel Vendrell, a partir d'aquell moment es dedica essencialment a la seva tasca d'advocat, i és a l'any 31 quan de nou ho torna a fer una proposta per participar en la política espanyola a través d'una candidatura amb Esquerra Republicana, i a partir d'aquí forma part també de la comissió que redacta l'Estatut de Nou. El 15 de desembre del 31 és designat ministre de Finances en el segon govern Azaña, on va plantejar la reforma tributària i el primer pressupost de la Segona República. En els quaderns de les cròniques diàries de l'Azaña, quan parla d'aquest nomenament, a la crònica del dia 14 de setembre del 1931, l'Azaña escriu: «Voy al Ministerio de la Guerra y mientras firmo le doy vueltas al caso de la cartera de Hacienda. Pienso en Carné nuevamente y considero su nombre que es un hombre que era muy bien en el mundo financiero y bancario, tan maltratado por Prieto y que contribuirá a la confianza de todos». Prieto era l'anterior ministre de Finances, el que succeeix en Carné, que bé, un personatge que va tindre més complexitats en aquest càrrec. De fet, d'aquesta etapa hi ha un blog, el de Jordi Gaig, que és un professor associat de la Universitat de Girona, que fa a partir d'un títol que es diu «Jaume Carné i Romeu, l'home que podria salvar la República». Això és una frase que s'ha fet servir en molts moments parlant de Jaume Carné. També comenta la situació de Jaume Carné i recorda que és el pare d'una de les reformes fiscals
de to social més important de la història econòmica espanyola. De fet, ell introdueix, com ja també ens recordaven abans, l'impost progressiu sobre la renda personal, crea l'impost del luxe, i són paraules de Jaume Carner quan l'anomenen, diu, seré un ministre impopular, perquè faré pagar els rics. I Carner en aquestes mesures també estableix la necessitat de regular el dèficit pressupostari. Us sona? El dèficit pressupostari en aquesta actualitat. Aquell impost és curiós veure, diguem, l'important és l'establiment en si mateix de l'impost de la renta progressiva, perquè fins aleshores no n'hi havia. I llavors comença tot el tema de la imposició directa, que és una imposició, diguem, molt més redistributiva i que per si mateixa és bona, no? És millor que la indirecta. Però recordem l'impost que va poder implantar en Jaume Carner, era un impost en què els que guanyaven fins a 100.000 pessetes l'any pagaven un 1%. I d'aquí anava creixent de forma progressiva fins que el topall es fixava en el 7,7% per tots aquells que superaven el milió de pessetes. Bueno, feu comparacions, continuava sent progressiu, però evidentment era un impost que en si mateix el seu volum de recaptació, la seva eficàcia recaptatòria era molt inferior a el que, avui estem acostumats en l'impost de la renda a nivell europeu. No? Però l'important sí que era aconseguir aquella primera implantació i que això permetés d'alguna manera reequilibrar les finances de la República i estabilitzar la pesseta. D'aquella etapa també es recorda el paper de Carner quan va, diguem, amb les seves baralles, si es poden dir així, no ho sé, amb en Joan Marc. Joan Marc és el financer prepotent, diguem, que s'afronta a la República, i el propi Carner des del Ministeri va aconseguir que el Marc fos empresonat per evasió d'impostos i per activitats econòmiques tèrboles i irregulars. Finalment, tothom sap com va anar la història i és Marc qui finança molt bona part la lluita contra la República, la rebel·lió del franquisme contra la República, i és un dels puntals financers del cop d'estat dels militars del juliol del 36. Per tant, és un paper, té un paper molt important en Jaume Carner com a ministre, des del punt de vista de modernitzar l'hisenda espanyola i des del punt de vista de restablir els equilibris, diguem, dels pressupostos en un moment on probablement també els pressupostos tenien un paper diferent del que poden tindre avui. En Jaume Carner, en la seva activitat com a representant del Vendrell, va fer diferents actes públics, va vindre algun moment al Teatre Tívoli, que ara ja, que és on hi tenim en aquest moment l'Escola de Música Pau Casals, a passar comptes, a explicar què és el que feia en la seva activitat com a diputat. I les coses, de vegades, llegeixes papers d'aquella època i dius, doncs tampoc han canviat tant, no? Diu, perquè les obres públiques no poden fer-les els municipis, són paraules d'ella, les obres públiques no poden fer-les els municipis perquè són pobres. A la Diputació de Tarragona, en aquell moment tenia algun tipus de relació, no hi ha diners, perquè resulta que molts municipis, particularment els grans, no paguen el contingent provincial. I no parlo pels de la comarca del Vendrell, que aquests sí que pagaven. I així la Diputació, per falta de diners, tampoc pot fer obres públiques. I ella parla, en aquell moment, d'això, aquest discurs l'hauríem de situar, suposo, pel context més als començaments de segle, perquè llavors ell també parla, i si podem aconseguir fer la Mancomunitat Catalana, és a dir, la reunió de les quatre diputacions, en una Barcelona que és rica podrà ajudar a totes les obres de Catalunya. Hi ha una mica la perspectiva de la Mancomunitat. Finalment, Jaume Carner mor el juny del 33, perdó, dimiteix el juny del 33, dimiteix el juny del 33 per la malaltia que tenia, i mora el setembre del 34, el 27 de setembre, és a dir, molt pocs dies abans dels fets del 6 d'octubre, que ell ja no els va arribar a viure. I deixin-me, acabo, amb una petita referència d'una cosa que ens va passar fa 2 anys. Molt poc.
A les golfes de la Casa del Portal del Pardo, la Casa del Portal del Pardo és la fundació de la, la seu de la Fundació Apel·les Fenosa, que Apel·les Fenosa, l'escultor, la va adquirir en el seu moment i després a través de la vídua ha estat una dotació que ha quedat per la Fundació, que és una fundació del Vendrell, que jo crec que és de, si no és la més antiga, jo crec que, vaja, podem dir que és la casa més antiga del Vendrell i que en tot cas és molt representativa, els que coneixeu el poble l'heu vista, és la casa, l'únic portal que queda a l'antiga muralla. Doncs bé, en una de les revisions de l'arranjament que es va fer a la casa, el director de la Fundació, el Miquel, que ens acompanya també avui aquí, va trobar tot un conjunt de documentació del matrimoni Folch-Guimarà. El matrimoni Folch-Guimarà eren els propietaris anteriors. I doncs vam veure que l'Emili Folch va ser apoderat d'en Jaume Carner i que en la documentació que hi vam trobar doncs hi ha tot un conjunt d'originals, de documentació inèdita sobre les campanyes electorals i els seus resultats. Jo crec que els hem de situar en l'entorn del 10-20, és a dir, que són del primer intent, no de l'intent del 31, sinó del primer intent d'aquella. I també, m'ho explicaven ahir algunes de les persones implicades, hi ha també transcripcions d'alguns dels discursos que havia fet en Jaume Carner. Tota aquesta documentació avui està a l'arxiu, ens acompanya també la directora, aquí, per la seva classificació, per poder fer l'inventari, per poder-lo posar a disposició dels investigadors. Per tant, si es pot treballar i es treballa amb una nova biografia, segur que serà un material interessant per al seu treball. Deixi'm-me dir a nivell una mica personal que sempre he tingut la sensació que la història no ha reconegut a Jaume Carner els mèrits que va tenir pel moment en què va viure. Per tant, ara estem contents, estem satisfets de que tots plegats, a partir d'aquesta commemoració que hem acordat, o que ha acordat la Generalitat i que en l'Ajuntament doncs, hi participaran tot allò que sigui necessari, tinguem l'ocasió per corregir una mica aquesta situació. Per tant, compteu amb l'Ajuntament del Vendrell per allò que faci falta i moltes gràcies a tots. A continuació, el senyor Agustí Colomines, qui prendrà la paraula. Consellera, excel·lentíssim alcalde, autoritats, familiars, amics, en general. Jo sóc el representant en nom del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge en la Comissió de Commemoracions de la Generalitat de Catalunya i efectivament a nosaltres ens va correspondre el privilegi en aquest cas de presentar aquest 150 aniversari com una de les commemoracions que la Generalitat de Catalunya volia fer el 2017. I precisament l'argument que nosaltres esgrimíem a l'hora de fer aquesta presentació és el que acaba de dir l'alcalde. No? A la història de Catalunya estem bastant acostumats a parlar, diguéssim, a focalitzar gairebé tota la història en 3, 4, 5 personatges, per entendre'ns, no? Que tothom coneix més o menys, no? Començant pels presidents més emblemàtics, des del Ripant de la Riba fins al no? President Companys, no? Que és el president afusellat i tot plegat, no? O altres personatges, doncs, a l'estil Pompeu Fabra, no? per la densitat biogràfica que té. I aleshores tendim a oblidar a una sèrie de personatges que de cop i volta es fan invisibles en la història de Catalunya, no? I que realment han estat molt importants des de tota perspectiva, no? En el cas que ens ocupa, que és Jaume Carner Romeu, doncs la seva faceta de jurisconsult, la seva faceta, no?, de polític i la seva faceta de ministre de Finances, doncs té una profunditat històrica suficient, doncs no per dedicar-li una biografia, no? Sinó per dedicar-li un parell i tot, diguéssim, no?
potser no tantes com té Churchill, que en té pràcticament 150, no? Però, vaja, tenir-ne una, només una, i de l'any 1977, feta voluntariosament per un gran personatge com era Josep Maria Poblet, perquè no deixava de ser, en aquest sentit, el que els historiadors en diem, un publicista, doncs la veritat és que no és així. Perquè Jaume Carner resulta que travessa, en la seva vida política, travessa el que és gairebé tots els partits que constitueixen el republicanisme nacionalista de català, no? Des del segon gran partit republicà nacionalista, que és el centre nacionalista republicà, creat el 1907. Però és que és el segon, perquè el primer era el Centre Català del Valentí Almirall, que és el del 1885, no? Però és que no només això, sinó que ell arrenca la seva vida professional treballant al bufet de Francesc i Taulet, que és el mític alcalde de Barcelona, durant quatre legislatures, entre 1858 i 1889, que és l'impulsor de l'Exposició Universal de 1888, per tant, una d'aquelles fites, no?, que van convertir la capital de Catalunya en realment el que volíem que fos, que és la capital de Catalunya, d'aquesta Catalunya-nació que ells entenien així, no? I després perquè va impulsar, juntament amb altres personatges, com dit la Font Sunyol, el Joaquim Lluís Ricec, el Santiago Govern, el mateix Eduard Calvet, doncs iniciatives com un diari, com el del Poble Català, que és un d'aquests diaris emblemàtics del republicanisme nacionalista, el primer número que va sortir el 1904, el primer número del qual deia exactament això, diu: "Nacionalistes de Catalunya, venim a combatre lleialment per l'autonomia del nostre poble amb tota l'amplitud que li faci impossible i útil els temps presents i les circumstàncies de l'avenir. En l'acció autònoma de Catalunya fundem l'esperança del seu progrés i engrandiment civilitzador, que no pot donar-li per si el decaigut estat centralitzat que ens regeix. Els nostres ideals es posen enfront dels poders públics de l'estat espanyol. La prèvia i fonamental condició d'harmonia entre nosaltres els catalans i les institucions i els governs de l'estat monàrquics o republicans ha d'ésser el reconeixement i la lliure acció de la personalitat de Catalunya amb els recursos propis i necessaris per al seu progrés i engrandiment. Respectuosos amb la consciència i amb l'honor dels propis i adversaris, ens inspirem sempre en l'ampli esperit de tolerància i combatem pels nostres ideals ferms, amb fermesa i lleialtat." Com si l'haguessin escrit ahir, no? Com si l'haguessin escrit ahir, perquè portem, doncs, 150 anys, com aquell que diu, no?, fent els mateixos raonaments, per dir-ho així, no? Però la tradició precisament es basa en això, es basa en saber recuperar allò que ha estat en el passat i que impacta en el present i que tenim possibilitat de, diguéssim, de que sigui el nostre fonament intel·lectual de les coses que estem fent, no? Nosaltres, evidentment, com a catalans, no, diguéssim, tenim, és un poble, ja ho sabem, això, no?, que són mil·lenaris i tot això, ja ho sabem, no? Fins i tot ens inventem molts mites per donar cohesió i coherència a la nostra vida nacional, no? Però això no és cap invent, això és una realitat política que aquest personatge, no?, va impulsar o va ajudar a impulsar, no?, a través del Centre Nacionalista Republicà, en primer lloc, com ja he dit, la Unió Federal Nacionalista Republicana, el Bloc Republicà Autonomista i el Partit Republicà Català, i en darrera instància amb Esquerra Republicana, tot i que ell va ser diputat d'Esquerra Republicana, però aquí ja no tenia una implicació orgànica. El diputat d'Esquerra Republicana no l'era, En nom, diguem-ho així, en nom. El que passa és que el nom d'ell sí. Exacte. Però això és molt interessant, no sé si ho diré unes paraules després, que quan es faci aquesta biografia, per no enaltir més del necessari, ni menys, la persona, i que sigui ben ajustada, d'alguna manera puguem dir alguna cosa a la família. No pateixi, que el que, com ara els hi explicaré,
ho hem encarregat a una historiadora professional, en aquest cas, que estic convençudíssim que els ajudarà. Però en tot cas, fixin-s'hi vostès, no? I aleshores pensin, en comptes de pensar en el personatge, pensin en el context. I el context és fàcil d'entendre, són els 33 primers anys, no? 33 primers del segle XX. I aquests 33 primers anys del segle XX corresponen, bueno, o arrenquen amb la crisi colonial de 1898, passen per la primera vaga general de 1902, passen per la crisi de solidaritat, que és el que, diguéssim, el fa entrar d'una manera més directa a la política, de 1906, passen per la setmana tràgica de 1909, passen per la Mancomunitat, passen per l'esclat de la Primera Guerra Mundial, passen per la victòria dels bolxevics a Rússia, passa per les vagues i el pistolerisme a Catalunya, passa per la dictadura de Primo de Rivera, passa per la Segona República. Per tant, és un moment que convuls de la història de Catalunya. A vegades pensem que el nostre present és molt convuls, que ho és, no hi ha cap mena de dubte, no? Que ho és. Però des d'una perspectiva històrica això és com anar a una sauna, per dir-ho així, no? Estem sense ni un sol esclat de violència política, que és el més habitual que ha passat en tot el segle XIX i XX català i espanyol. Entre guerres civils, no? Dictadures, dictablandes, no? Setmanes tràgiques i setmanes còmiques, però en definitiva amb molta violència política. I en canvi, en aquests moments, dins de Catalunya no existeix aquesta violència política. És probable que el que existeixi, i això n'estic més que convençut, és una violència institucional practicada des dels poders de l'Estat en contra de polítics catalans. Això és una obvietat, no? Però, en tot cas, el que tenim és aquesta possibilitat d'intentar preservar la unitat interna, que és el que deia, i l'esperit del que deia el Carné i els seus companys en el primer número del Poble Català. Bé, deia l'alcalde, que té tota la raó del món, que jo no entenc per què el Ministeri d'Hisenda espanyol no ha encarregat un llarguíssim i vast informe sobre la reforma tributària que va fer el Jaume Carné, no? Primer perquè és la introducció de l'IRPF, per entendre'ns, no? Tots ens hauríem de recordar del senyor Carné cada juny, per dir-ho així, no? Perquè ell es va, diguéssim, inventar això que ens passa cada juny, per entendre'ns, eh? Per tant, gairebé li podríem dir l'impost Carné, per dir-ho així, no? Perquè ell s'inventa aquesta... Per tant, és una modernitat molt gran a l'època, com ja ha ressaltat l'alcalde. Però és que després, a part d'això, ell introdueix també, no?, una reforma que incluïa modificacions a l'impost sobre els drets reals, no? I el més important i cridaner és l'increment d'un 20% sobre les herències, no? Que és una altra cosa que també cada dia en ronda, per dir-ho així, no? Sobre els drets de successió, etcètera, etcètera, no? Per tant, en definitiva, i a més aquest senyor va tenir una virtut que no va tenir cap altre ministre espanyol de l'època, que és els dos únics pressupostos que va aprovar d'una forma ferma al govern de la República, que són els del 31 i 32, això mateix, són els seus, perquè resulta que tots els altres van ser prorrogats, no? Per tant, i a més, pel que sembla ser, és que els debats parlamentaris que es van produir amb motiu de l'aprovació d'aquests pressupostos, doncs, també van tenir una densitat intel·lectual, no?, i tècnica molt important. Això és el que ens ha portat a nosaltres a preparar una commemoració d'aquest any Carné, que
producte de que la Generalitat va, diguéssim, va aprovar els anys una mica més tard del, diguéssim, del que li correspondria, l'allargarem fins al 18, per entendre'ns, per poder donar compliment, no?, a les coses que hem encarregat, hem establert quatre eixos. No? El primer és que hem encarregat aquesta biografia a la historiadora Gemma Rubí, no?, que és la que farà un nou plantejament, que evidentment parlarà amb la família, buscarà aquesta documentació que hi ha aquí, etc. Després hem pensat que voldríem editar les intervencions parlamentàries de Jaume Carner. Volem fer una recopilació d'aquestes intervencions parlamentàries amb un estudi introductori, que es faria també per part d'un historiador. Després l'editarem un llibre, que és de Rubí de Virgili, de l'any 1929, que es diu Els polítics catalans, perquè ja allà hi ha una biografia, que també està molt bé, de Jaume Carner, a banda d'altres, de Joaquim Lluís Rissec i d'Ildefons Sunyol, que també està molt bé i donen aquesta visió, no?, així més holística, no?, d'aquests personatges, a més perquè van encaixonades amb una biografia del Prat de la Riba i una del Cambó, i per tant, no?, tot plegat dona una visió d'aquella època. I finalment convocarem amb la Universitat de Barcelona i la Universitat Rovira i Virgili una sessió acadèmica per parlar de Jaume Carner com a polític, ministre de Finances, etc. No? I aquí volem doncs, que hi participin doncs, el Martí Parellada, l'Albert Carreras, el Santiago Izquierdo, l'Encarnación Gómez Rojo o el Sánchez Cervelló, per exemple, diferents persones. Bueno, doncs aquests quatre eixos creiem que donarem compliment i com a mínim ajudarem una mica, no?, a donar, no?, una visió cap al futur d'aquest personatge doncs, que ara fa 150 anys que va néixer en aquest municipi. Moltíssimes gràcies. Tot i que no estava previst, però bueno, igual, ja va bé també fer coses no previstes. Abans que tanqui la consellera, no sé, m'ha semblat que algú de la família volia dir alguna cosa. Teníem previst que poguéssiu parlar allà a la placeta de les Garrofes, però és igual, eh? Si vols dir alguna cosa... Em permet venir aquí a parlar perquè puguin sentir bé? O... Sí, pots seure aquí si vols. Gràcies a això de l'hablar amb les autoritats, les famílies, les persones, bé, tot això aquest de protocol que es fa sempre, una vegada més també ho fem, no? Però sobretot jo podria agrair, diguéssim, que el record del meu avi. Jo a més tinc una visió especial perquè jo em dic Carner i Sunyol, de manera que sóc net d'Ildefons Sunyol i net de Jaume Carner. Eren dos companys que es van conèixer de jovenets, quan hi ha tota l'ensenyança que el meu avi li podia ensenyar aquell senyor tan escarrelenc del Vendrell, va anar a Barcelona i aleshores van als Escolapis, no sé si els jesuïtes, primer els Escolapis, i allà va conèixer el Sunyol i llavors van entrar en relació i tot això. No? I una de les coses que m'agradaria assenyalar, que sobretot el meu avi, això ho dic dirigit a tots els polítics de qualsevol color, també d'avui, perquè moltes coses es repeteixen. Ell era un home que no vivia de la política. Tenia sentiment polític perquè estimava el poble. Era una persona que venia a servir, no a servir-se. I això ho va aprendre precisament quan anava d'advocat jove en el bufet del senyor Rius i Taulet, que jo li deia l'home de les dues barbes, perquè ja les fotos les veureu, que tenia les patilles molt allargades i semblava que duia... En la meva infància jo li deia l'home de les dues barbes, perquè em portava dos així. I ell va aprendre el que és servir i entregar-se. I ara us explicaré una anècdota del senyor Rius i Taulet que
li va servir molt al meu avi. Lluís de Bolet es va arruïnar perquè va, tots els seus diners els va fer servir pel bé públic, no solament al contrari del que s'està fent avui. De manera que hi va morir prematurament i llavors el meu avi es va fer càrrec de la viuda que estava pràcticament sense possible, sense diners, sense gent, perquè tot ho va entregar per l'exposició del que hi havia la mare del Fons 13, la vídua del Fons 12, que va néixer, va ser fill pòstum, que vosaltres sabeu, no? I llavors va quedar tan agraït l'Ajuntament de Barcelona que li va regalar al carrer d'Anglí, que encara s'hi pot veure, jo hi he estat, un xalet molt bonic perquè pogués establir-s'hi, perquè pogués viure d'una manera decent, diguéssim, els descendents, especialment la seva filla Fresquita i el seu fill Manuel Rius i Rius. I això no ho va aprendre el meu avi. I això vull dir, crec que m'agrada dir-ho perquè convé saber-ho, que les coses, també en aquella època hi havia gent com no cap, com tot que són, que no són dels que convenen, com sempre n'hi ha hagut, però també hi havia gent molt decent. Com per exemple, el que va ser alcalde de Barcelona, el doctor Robert. El doctor Robert, quan era metge, en una entrevista de televisió ho vaig explicar-ho també. El doctor Robert, quan anava en una casa senzilla, en una casa pobra, no solament no cobrava res, sinó que deixava un duro d'aquells duros de plata perquè la família pogués menjar. Vull dir, això tant en tant convé recordar-ho, sabeu? Però una altra cosa que més volia explicar. Realment, al moment van posar l'impost de la renda. Aleshores, pagaven els rics. Ara, els rics no paguen. Hi ha fórmules perquè no paguin. Vull dir perquè és així. I el poble, moltes vegades, que no, pues d'alguna manera té que fer unes declaracions i al final acaba pagant. Vull dir, això sí. Però és una altra cosa, reduir en quant al Marc. Jo tinc tota la documentació de Joan Marc, tota. Joan Marc va sortir per la porta principal amb el director de la presó. Es va escapar perquè va subornar a tota aquella gent. Hi ha una frase que és molt coneguda i el meu cosí Joan Reventós i Carnet, quan a les Corts de Madrid va repetir una frase històrica. Diu, el Marc acaba amb la República o la República acaba amb en Marc. I va ser en Marc que va acabar amb la República i va financiar de tal manera el moviment del general Franco que també ell tenia la flota de la Transmediterrània i amb aquests vaixells van passar de l'Àfrica i van passar aquí. I a més li havia posat diners a una banca de Londres al general Franco per si fracassava el cop, doncs ell pogués escapar-se, escapolir-se sense problemes. Són coses, per això dic que la biografia s'ha d'anar en compte d'explicar les coses. I era tan estimat el meu avi que en la biografia que va fer, les seves memòries, que va fer Manuel Azaña, parlava normalment, era molt... Quan parlava de les persones, quan els podia explicar les seves coses, diguéssim, era un home molt cru, era un home molt realista, però sobretot més aviat estava atacant els personatges, i sobretot els seus governs, més que altra cosa. I l'excepció va ser Jaume Carner. Si vosaltres veieu les memòries que us podeu trobar de Franya, llegiu el que diu de Jaume Carner. I va ser una persona que es va guanyar tal la confiança de tothom, que quan ell deia una cosa, allò era la paraula definitiva dintre el propi ministeri. I l'última cosa que us vull explicar. I això ho sé pel meu company d'escola, a l'Escola Virtel de Barcelona, que és en Federic Mayor Zaragoza. Federic Mayor Zaragoza, que va ser ministre a l'època de Suárez, doncs ell era un tio avi seu, era el Marcelino Domingo, que va ser ministre d'Educació Pública. I la persona que va parlar per substituir com a ministre en Prieto, que ell podia tenir grans virtuts, però com a hisenda era un desastre, que va enfonsar l'hisenda espanyola, i que gràcies al meu avi, que va fer reflotar, va posar el valor real de la moneda, perquè si no hi havia especulació. Doncs el Marcelino Domingo el que va fer va ser parlar de la figura de Jaume Carner, no solament per guanyar-se la confiança de la ciutadania del conjunt d'Espanya, sinó, diguéssim, perquè era una persona adequada. I aleshores va ser el Marcelino Domingo que va parlar de Jaume Carner. I Jaume Carner va ser el ministeri.
que va produir un gran disgust en els seus fills, perquè els seus fills, diguéssim, veien el que era ficar-se en política i sobretot entregar-se en cos i ànima, que porta en situacions molt difícils. Tu ja ho saps, això, no? doncs el meu pare i els seus germans van tenir un disgust, perquè eren gent que treballava, que eren honradíssima i tot això. Digo, pare, altra vegada es fica amb tot això, i es vol que ho deixés córrer. Res més, repeteixo només una cosa, donar-vos les gràcies profundament perquè tingueu el record del meu avi. Bon dia a tothom. És que m'ha emocionat. Bé, ja ho sé, ja per això emociona. Si no, no emocionaria. En primer lloc, agrair que avui puguem celebrar doncs, aquest primer acte, no? El primer acte del que és la commemoració de l'any Carner en el seu 50è aniversari del seu naixement. I és bo i és positiu que ho puguem fer aquí al Vendrell, on ell va néixer, amb la seva família també, i per tant i amb el seu ajuntament, que doncs, conjuntament amb el govern de Catalunya tirem doncs, endavant aquesta commemoració tan merescuda. La veritat és que en alguns dels vostres discursos, alcalde, director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, net d'en Jaume Carner, heu coincidit, no?, en algunes de les coses i en nexes, lògicament, que heu posat sobre la taula. I si em permeteu, abans d'entrar estrictament en un tema que us volia dir, he de fer referència a les vostres paraules. D'entrada, ho heu dit amb diferents expressions, però el fet de que moltes coses es repeteixen. Discursos que podrien semblar actuals, que estem parlant de discursos de fa a l'entorn de 100 anys, a realitats viscudes, a gent compromesa, no pateixi, que n'hi ha de gent compromesa que també actua o es mira d'actuar amb aquesta noblesa en la qual doncs, segur que hi era el seu avi, i que per tant en aquest sentit doncs, l'alcalde ho deia amb unes altres paraules, llegeixes papers, deies, i veus que les coses tampoc han canviat tant, no? El director també ho expressava respecte a algun dels discursos. Per tant, ens trobem en aquesta mena de situació de retornello en el nostre país, en què generació rere generació doncs hem de mostrar el compromís ferm això, amb el país. Bé, doncs, si em permeteu, és bo que es faci, com us deia, aquí en el Vendrell, en el seu municipi, perquè és des de la proximitat, no?, que l'alcalde ens explicava els temes concrets doncs, de la persona, del vincle amb el seu municipi, amb la plaça, amb el no sé què, etc, etc. I per tant, és bo i positiu. És fantàstic que hi pugueu ser els hereus, els fills, els nets, fills no, els nets, els besnets, i que per tant ho pugueu viure d'una forma plena i amb la garantia, com deia el director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que participareu i que sereu presents, se us tindrà en compte, com no pot ser d'una altra manera, en tot el que és aquesta commemoració d'aquest 150è aniversari i per tant vol dir també en la seva biografia. I si certament, si parlem estrictament doncs, d'en Jaume Carner, hem de poder dir que va ser un home de compromís, un home que va posar il·lusió en tot allò que va fer, que hi va posar grans esforços, que va ser innovador en les diferents matèries i valent, perquè va introduir doncs, canvis substancials com vosaltres heu explicat, i que per tant és just, és necessari, és bo que com a país, i per tant això vol dir que el govern del país en el seu primer terme celebri doncs, aquest 150è aniversari que en fem l'any Carner
i jo doncs agraeixo que el director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya no deixés que passés de llarg aquesta oportunitat de poder fer aquesta commemoració. I ho explicava, i és cert, el director, de que aquesta valentia, aquesta fermesa, aquesta actitud de servei que vostè volia destacar, deia venir a servir i no a servir-se'n. A més, va tocar fer-ho en moments de grans convulsions en el nostre país, en els que hi havia doncs, el compromís significava conseqüències en moltes ocasions greus. I per tant, en aquest sentit, és bo i és necessari que persones doncs, com en Jaume Carner li fem doncs, aquest homenatge. Durant molts anys, no, s'ha dit aquí, Catalunya ha volgut canviar Espanya, s'ha intentat modernitzar, s'ha mirat de trobar l'encaix del nostre país a la realitat de l'Estat. I aquí sempre hem posat, i ho deia el director, en primer terme, doncs, personalitats de primera línia, els que van ser al front de tot, com Enric Prat de la Riba, també amb un altre perfil, però també amb Francesc Cambó, Francesc Macià o Lluís Companys. Però hi havia gent també molt rellevant, molt important, molt compromesa, que com s'ha explicat va fer grans aportacions en el si de Catalunya i en el conjunt de l'Estat en aquesta matèria, no? I també doncs, de forma important i rellevant. I una d'aquestes figures, evidentment, és en Jaume Carner. I per tant, és bo que en allò que jo a vegades dic que Catalunya en si mateixa potser és com un miracle, no? Perquè malgrat doncs, la voluntat en moltes ocasions de doncs, que aquest país no pogués ressorgir, aquest país no pogués ser com a tal, doncs la fermesa de la gent d'aquest país, la fermesa de gent com Jaume Carner, doncs ha portat a que a dia d'avui, 300 anys després podríem dir, doncs aquest país existeixi, tingui personalitat i per tant sigui un país amb majúscules. I a més, això es pot fer i es pot fer, com deia bé el director de l'escola, amb, potser sí que en moments certament convulsos, però quina diferència de les convulsions d'aquells anys amb la d'ara. No? Per tant, jo crec que és bo que en aquest vendrellenc, advocat catalanista, amb un profund coneixement del món econòmic i amb la valentia d'aplicar doncs, aquests coneixements amb aquesta voluntat de justícia i de justícia social, es tirés endavant. No? Per tant, insisteixo, una persona compromesa amb el país, una persona compromesa amb la gent, una persona amb una clara vocació política, en la que aquí vostè explicava, no? Doncs, segurament els patiments de la família en el moment que ell això ho manifestava. Per tant, a una persona que el podem fer responsable, podríem dir, de transformar, de modernitzar les institucions, doncs avui entomem aquest primer pas d'homenatge i que, a mi, si em permeten, voldria recordar algunes coses. I jo crec que la figura d'en Jaume Carner també ens permet fer-ho. Una, que Catalunya no neix amb la Constitució de l'any 78. Que Catalunya ve de molt més lluny, que Catalunya té una profunditat, té una longevitat molt més alta i segurament doncs, el símbol del que va significar que el president Josep Tarradellas doncs, tornés a Catalunya abans de la Constitució és un símbol d'això, no? De que a Catalunya les nostres institucions, el nostre ser, el nostre dret a ser, doncs ve de molt més lluny. Dos, que per poder canviar les coses, per poder-les transformar, per poder-les fer realitat, cal, sens dubte, participar, cal, sens dubte, implicar-se, cal, sens dubte, compromís. I això jo crec que és una lliçó clara que ens pot donar la figura d'en Jaume Carner. I per tant, jo crec que avui,
segurament, més que mai. Això ho hem de posar en valor. I tercer, i jo crec que ho ha explicat millor el seu net que no pas ho faré jo, no? La política entesa com ha de ser entesa, és cap altra cosa que una activitat molt noble. És així. I que, per tant, jo crec que amb aquesta voluntat, el govern de Catalunya doncs ha decidit, i crec que encertadament, poder commemorar aquest 150è aniversari del naixement de Jaume Carrer. Gràcies. Gràcies, honorable consellera. Les previsions són que ens desplacem al carrer de les Garrofes, allí hi ha una placa commemorativa, i després, els que tingueu temps i voleu acompanyar, anirem fins al Museu Déu, que està una estona comentant el fet. Una copeta de cava o alguna cosa. Tota l'escola d'administració pública, no? Que al final et quedes amb els tres o quatre grans noms de l'època i els altres queden més desdibuixats, i és una llàstima perquè hi ha gent rellevant, no? Que l'Estadi Vall és molt injust amb molta gent. Sí, que passa més una persona. Home, ja, ara, ja, sort. No. Però vull dir que ja es veu que hi ha ambient d'estiu, no? I avui, a més, hem de tancar. Hem agafat un camí equivocat. El sol, el sol. Té el que volem. Molt bé, ens posarem aquí. Farem també el... Les aquarel·les que fem aquí o allà? Aquí. Sí. Les aquarel·les les tens tu, no? Sí, sí, sí. I el director, no? Va una mica més a poc avall. El fons va més a poc a poc. Vam des de poc a poc. És aquí. I aquí hem de fer... No. Hem de destapar la placa aquesta. Això nosaltres... No, vostè també. Agafi. Conjuntament, eh? Va, som-hi. Molt bé. Sí, senyor. Que bonica. Molt bé. Que bonica. Posa davant. S'ha de posar aquí. Vinc. Algú ens farà la foto, doni la càmera, que ens farà mal. I l'Anna, que... Anna, posa't una vez, que se tira. Anna, que és... Sí, és veritat. Va, que ten aquí. A veure, al mig. Ara, un moment. Va, estrenyem-nos una mica, que hi capiguem tots. Panxa endins. Això, posa't dreta. Molt bé. No, que estigui més dret. Podem parlar, gràcies. Molt bé. Hola,
Barcelona en una hora i hauria de poder fer... Sí, és una aquarela de la plata de la caixa. Aquí crec que falta encara, no? Perdona. Em posaré així, els nets, millor. Els nets, de fet són tres, un altre sí. Calaix per ser camí, eh? Sempre. Calaix. Una mica ràpid, perquè la cuixera també ha de marxar ràpid. Vinga. Havíem preparat... A més de tot, a més, has d'anar amb... Amb presses. Amb presses. No, ara... A més, amb presses. Mare meva. A partir d'ara no caldrà. A partir d'ara ja no. Hem preparat unes reproduccions de les plaques. I en volem donar una al net. Sí. Vinga. Molt maca. Molt maca, molt maca. Moltes gràcies. Molt bonica. Una altra talana que... Passa a la teva mare. Gràcies. N'hi haurà un parell més, però en fi, la logística no ha acabat de fer i la farem arribar les que falten també. Moltes gràcies. Cosa de així. Ensenyeu-la. Tan maca que és. Doncs ara a mi em disculpareu. Un segon. Ah, val. La família, suposem que tots teniu una coseta que es va editar fa... no sé quan fa? Quan fa que es va editar La petita història? Sí. Tots la teniu, no? Però probablement la consellera no la té, per tant li voldríem fer deixar una. Feu arribar La petita història. Mira, jo la tinc. Una altra per l'Agustí. Molt bé. N'hi ha diverses d'aquestes, eh? Jo la tinc, està molt bé. Estan molt bé. Doncs... N'hi ha més. Si algun familiar no el té i la vol tenir, en tenim. Escola d'Administració Pública de Catalunya, que jo vull també que ho he dit abans, però que sapigueu que és... algú ha de posar els noms sobre la taula, eh? I en aquest cas, doncs, l'historiador Agustí Colomines va creure que no podia passar per alt